L'associació ALBA és una entitat sense ànim de lucre que orienta i tracta les persones que tenen alguna addicció. En l'actualitat atenen una seixantena d'usuaris entre 13 i 70 anys amb perfils molt diversos. Entre els joves, el consum d'alcohol i cànnabis i l'abús de les xarxes socials i les noves tecnologies o el joc online són els problemes més freqüents. Entre els adults, alcohol, cànnabis i cocaïna i la ludopatia. Les primeres activitats suspeses arran de la crisi del coronavirus van ser les que es realitzen amb infants i joves. Després es van anul·lar totes les activitats grupals i s'ha incrementat el seguiment dels usuaris per telèfon o videoconferència. Aquests professionals han detectat que l'angoixa per la situació i la manca d'ingressos estan passant factura a les persones que atenen. Hem vist també que hi ha molts que ja tenen una situació precària, tenien pocs ingressos o feien feines puntuals i aconseguien alguna cosa de diners i ara no ho poden fer, i això ha comportat que tinguin una problemàtica molt més relacionada amb pobresa més que amb el consum. Llavors sí que estem veient que la demanda, moltes vegades quan ens truquen, està més relacionada amb necessitats bàsiques que amb el tema del consum de drogues. La unitat de crisi és un dels serveis que ofereix l'entitat. Ingressen durant una setmana aquelles persones que s'han de desintoxicar i elaborar un pla de sortida. Les acollides es van aturar al principi per readaptar els protocols i assumir totes les mesures preventives, entre elles la disminució de la ràtio. De normal hi ha 9 places. Val? Ara, en aquesta situació actual n'hi ha 5, que és el màxim que podem absorbir per mantenir distàncies. Si tinguéssim les proves, podríem tornar a tenir la capacitat normal. Entre aquestes places de la unitat també hi ha una per a persones derivades dels serveis socials municipals que necessiten deixar les drogues per poder accedir a altres recursos. Un cop l'Ajuntament ha facilitat a ALBA equips de protecció individual per a professionals i usuaris, s'han reprès les visites presencials. Ara es fan unes 15 setmanalment. La directora d'ALBA avisa, però, que han repuntat els nous casos. Sobretot d'alcohol i medicació prescrita, que han començat a fer un abús a partir d'estar en una situació de molta més angoixa i ansietat. Aquestes persones que demanen atenció per primera vegada són les que han vist agreujats els seus problemes durant el confinament.